Molt bé, sona molt bé així. Més contrabaix al meu monitor, si us plau. Millor, no? Què tal, nois, si fem una prova general? Molt bé, nois, sona molt bé. Tot està a punt. 18a edició de les Nits de Jazz, un festival que compta amb la participació de 8 formacions del millor jazz del moment, amb el suport de la Diputació de Girona i el Departament de Cultura. Gràcies per la vostra presència. Tot a punt per gaudir, un cop més, del jazz sota les estrelles d'una nit d'estiu. Gràcies.